Benvinguts a la seu del Consell de Mallorca. Durant aquest recorregut coneixereu els aspectes més importants i també els racons més secrets del govern de l'illa. Ens trobam al carrer de Palau Real número 1. En aquest indret hi va haver la presó de Palma des de 1230 fins a 1870. La construcció actual, que data del segle XIX, va ser impulsada per la Diputació Provincial de Balears per convertir-se en la seu. El primer que podem observar és la façana de dos pisos i l'àtic. Va ser dissenyada per l'arquitecte Joaquim Pavia i es va inspirar en la llotja de Palma. Els murs són de marès i els ornaments i les escultures de pedra de Santanyí. Començant la descripció per la part de dalt, presenta un alçat de quatre torres octogonals i quatre pilastres intermèdies. La façana és coronada per escultures d'animals fantàstics que duen els escuts de Mallorca, Menorca, Eivissa i Alcúdia. Un poc més a baix, al primer pis, hi ha representats els escuts de Pollença, Inca, Mahó, Felanitx, Llum Major, Manacor i Sóller. Ja a la planta baixa de la façana cal destacar l'ornamentació de fullaraca, bèsties i animals fabulosos al voltant del portal. Ara que coneixen la façana, és hora d'entrar al vestíbul. Si alçant la vista cap al sòtil, podem observar un enteixinat simple de llenya de nord que va ser dissenyat per Bartomeu Fontirroig. L'enteixinat reposa sobre quatre arcs en capitells i mènsules dobles, decorats amb bèsties fabuloses que sostenen escuts. Els elements del vestíbul es completen en les portes decorades amb plata alemanya. Just abans de passar cap a l'escala, podem contemplar la vidriera, feta amb dibuixos vegetals i geomètrics i amb els escuts d'Eivissa, Palma i Mahó. Per obrir-la, hem d'usar un passamà metàl·lic d'estil modernista. Una vegada passada la vidriera, ens topam amb els reis del Regne de Mallorca en forma de gegants. A l'esquerra, en primer lloc, trobam el rei Jaume II, va heretar la corona de Mallorca del seu pare Jaume I i d'un collar amb els escuts de les 11 viles que fundà. Darrere hi ha el rei Jaume III, que va perdre la corona i la vida en la batalla de Llum Major el 1349 contra les tropes del rei de la corona d'Aragó, Pere el Cerimoniós. Si girant la vista a la dreta, ens apareix, davant de tot, la reina Esclaramunda de Foix, esposa del rei Jaume II de Mallorca. Com a reina, es va implicar en la política del regne i va ser la mare dels reis Sans. Darrere ella hi ha el seu fill Sans. Durant el seu regnat, protegí les costes dels atacs dels pirates i quan morí, sense fills, el succeí el seu nebot Jaume III. A continuació, deixam els gegants i ens centram en la imponent escala imperial que s'enfila davant nosaltres. També anomenada escala d'honor, presenta una estructura de caixa tancada amb cot central que es bifurca en dos laterals. La barana, escalada, i està ornamentada amb animals fantàstics i motius geomètrics i vegetals. L'il·luminen 6 fanals d'estil modernista. Un poc més amunt trobam una vidriera impressionant en la qual ens aturarem un moment. La vidriera és d'estil ogival i es divideix en tres llancetes. El disseny és del pintor Faust Morell i la va fabricar l'empresa barcelonina Rigalt, Granell i companyia el 1919. A cada llanceta hi apareix una figura femenina acompanyada d'angelets i d'elements que representen al·legòricament les fonts de riquesa natural de cada una de les illes. A la part central hi ha representada Mallorca i hi apareixen els escuts de l'illa de Mallorca, de Manacor, de Palma i d'Inca.
A l'esquerra s'hi representa Menorca i a la dreta Eivissa, amb els escuts corresponents. Si acabant de pujar l'escala arribam a la planta noble. Aquesta és la zona més important i més decorada de tot l'edifici. Com veiem, hi ha dues galeries gòtiques amb quatre trams d'arcs apuntats. Si ens aturam un moment i alçam el cap, podem veure l'enteixinat de llenyam de nord i les mènsules tallades en forma d'àngels que sostenen escuts de diferents viles. Tot plegat és obra de Bartomeu Fontirroig. Abaixant una mica la vista, trobant la decoració d'arcs cecs amb els escuts de tots els municipis de les Illes Balears del moment en què es va construir l'edifici. Caminant cap a l'esquerra i trepitjant el trespol original de marbre, trobarem un gran canterano procedent de l'antic hospici de la Misericòrdia. Just damunt hi podem veure un gran quadre de Ricard Ankermann que representa l'arribada de l'emperador Carles a la ciutat de Mallorca l'any 1541, quan anava a la conquesta d'Oran. Al fons s'hi destrien el Palau Episcopal, la Seu i el Palau de l'Almudaina. A l'esquerra de la paret hi trobam un retrat del rei Alfons XII i a l'altre costat una altra representació pictòrica del seu fill Alfons XIII. Ara ja podem anar cap a la part dreta de la planta noble, però sense oblidar abans els dos banys neogòtics situats a banda i banda del portal que dona accés al despatx presidencial. Ens aturam davant el primer quadre que representa la reina Isabel II, mare d'un rei que hem vist abans, Alfons XII. Just al racó hi trobam un personatge curiós, un macer. Els macers eren funcionaris del Gran i General Consell que representaven l'autoritat i la dignitat de la institució. Obrien les comitives i eren presents als actes més solemnes. Més a la dreta tenim el quadre de la reina Maria Cristina d'Àustria, esposa d'Alfons XII i mare d'Alfons XIII. Al costat hi ha un quadre de Joan Bauçà, que representa la devoció d'un mariner i que va ser medalla d'or a l'Exposició Universal de Barcelona de 1888. El gran quadre que hi ha a continuació és obra de Francesc Maura i reprodueix l'escena bíblica de l'Antic Testament d'Ismael i Agar, exiliats al desert. De vora la sala de plens tenim un quadre de final del segle XVIII en el qual apareix Sant Sebastià abans del martiri. La sala d'audiències és l'espai que actualment es destina a les recepcions oficials, a les signatures de convenis i algunes preses de possessions de càrrecs. De l'enteixinat neomudejà i decorat amb escuts de municipis illencs que cobreix el sòtil, penja una lampra d'estil mudejar, feta de ferro forjat i amb aplicacions de llautó que també conté els símbols de les diferents illes i els partits judicials. A mà esquerra trobam una xemeneia de pedra de Santanyí, d'estil neogòtic. A la dreta, un escritori d'estil neomudejà, amb el retrat eqüestre d'Alfons XIII al darrere i a l'altre costat un retrat del seu fill, Joan de Borbó. Entre els dos finestrals podeu veure el bust de Joan Carles I, que presideix la cambra. La sala de plens és on es fan les sessions plenàries del Consell de Mallorca. És d'estil neogòtic i la va dissenyar l'arquitecte Guillem Reynés.
Segurament ja us heu fixat en la làmpada de vidre de Murano espectacular que penja d'un sòtil decorat amb casetons i motllures daurades. Com veus, tot el mobiliari de l'enterimat està rematat amb bestiari popular, personatges històrics o folclòrics que sostenen diferents escuts. Presideix la sala una pintura del Sant Crist de la Sang, que és patró del Consell de Mallorca, i un bust del cap d'estat. A la part esquerra d'aquesta paret hi trobam els retrats dels antics presidents de la institució. I a la dreta, un quadre del tenista Rafael Nadal, fill predilecte de Mallorca. A l'esquerra de la sala hi trobam un gran quadre que representa el lliurament de les franqueses per part del rei Jaume I als representants del poble de Mallorca. Al racó hi ha el primer vitrall d'una sèrie que representen la conquesta de Mallorca per aquest mateix rei. Aquest, en concret, fa referència al desembarcament a Santa Ponça. A la dreta de la sala podeu veure també tres grans vitralls artístics, dissenyats per Faust Morell i fabricats per la casa Rigalt, Granell i Companyia de Barcelona. El primer representa l'enterrament dels cavallers Montcada. El segon, l'entrada triomfal del rei Jaume I a Medinyà, Mallorca. I el darrer fa referència a la rendició del rei andalusí a Bullallà. En aquesta mateixa paret hi trobam també els quadres dels fills predilectes de Mallorca, mossèn Antoni Maria Alcover i Francesc de Borja Moll, tots dos filòlegs. A la paret del fons podem veure un grup de quadres que corresponen als fills il·lustres de la província. A la part esquerra se troben els retrats de José María Cuadrado, Joan Alcover i el general Valeriano Weyler. I a la dreta, els de Costa i Llobera, el bisbe Cardona de Mallorca i Antoni Maura. Fins aquí el recorregut per l'edifici que és la seu del Consell de Mallorca. Esperam que us hagi agradat. Recordeu que podeu venir a visitar-nos. Per fer-ho, només us heu de posar en contacte amb el nostre servei de protocol.